Molt bona tarda a tothom, benvinguts, benvingudes a la 15a edició dels Premis al Prat Emprèn Marta Mayordomo. En aquest acte es lliuraran els guardons a les millors idees i projectes empresarials que hagin realitzat el seu pla d'empresa amb l'assessorament de l'Oficina d'Atenció a l'Empresa de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic. També es farà avui entrega dels Premis de l'activitat de la Guia Educativa, elabora un projecte empresarial i participa al concurs al Prat Emprèn. Aquests premis estan impulsats per l'Ajuntament del Prat i compten amb el suport del Servei Teixit Productiu de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, Turisme i Comerç de la Diputació de Barcelona, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, la Generalitat de Catalunya i l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat. En primer lloc, i per començar l'acte, preguem que pugi a l'escenari el tinent d'alcalde de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, el senyor Juan Carlos Moreno. Bona tarda, benvinguts i benvingudes a la 15a edició dels Premis al Prat Emprèn Marta Mayordomo, uns premis que porten aquest nom en honor i en record de la nostra companya. Uns premis que són la festa anual de l'emprenedoria local i que avui, en aquesta edició, comptaran amb 27 candidatures en els tres àmbits que rebran guardó. Uns premis que des de la primera seva edició, l'any 2007, han tingut més de 470 candidatures i han estat un aparador. Un aparador per mostrar l'esperit innovador i valent de les persones emprenedores de la nostra ciutat. Fa més de 25 anys que l'Ajuntament del Prat va assumir les competències en matèria de polítiques d'ocupació i entre elles, entre aquestes, l'assistència a les persones que volien posar en marxa un negoci. Aquests premis demostren l'aposta ferma i decidida d'aquest consistori per posar en valor l'emprenedoria local. I a més de donar-vos la benvinguda, el que voldria fer és donar-vos les gràcies. Gràcies primer als ciutadans i ciutadanes que aquesta tarda s'han apropat fins aquí a aquest auditori del Cèntric per acompanyar-nos i per gaudir d'aquests premis a l'emprenedoria local. També vull donar les gràcies a l'equip tècnic de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic per fer possible aquest acte, però especialment pel seu excel·lent treball que fan a diari. Com bé sabeu, i si no ho sabeu, us ho dic jo ara, les portes del Centre de Promoció Econòmica estan sempre obertes pels emprenedors i emprenedores. És per nosaltres un autèntic plaer acompanyar-vos en el procés de posada en marxa del seu negoci i d'ajudar-vos a fer realitat les vostres idees. Només l'any passat vam passar pel nostre equip tècnic més de 230 persones emprenedores i es van crear 37 empreses noves des del punt d'atenció a l'emprenedor. Això ens indica que la salut de l'emprenedoria local és forta i que des de l'administració, des d'aquest Ajuntament, seguirem treballant perquè continuï sent així. Per últim, vull donar les gràcies a vosaltres, als protagonistes, als veritables protagonistes, a vosaltres, emprenedors i emprenedores. És un honor i un privilegi que el nostre municipi compti amb persones com vosaltres, persones amb grans idees i amb el valor de portar-les a terme. Celebrar aquests premis és el mínim que podíem fer per reconèixer la vostra valentia i el vostre paper clau en el progrés del Prat. Tots els vostres projectes tenen un impacte positiu a la nostra ciutat, perquè tots els vostres projectes aporten coses noves, coses diferents a la ciutadania. Per aquest motiu, crec sincerament que tots i totes sou ja guanyadors i guanyadores, perquè tots i totes heu aconseguit fer arribar i ser capaços de fer realitat els vostres projectes. Molt sovint tinc l'ocasió de visitar empreses i conèixer empreses. Empreses petites, empreses mitjanes, empreses grans, i totes tenen les seves instal·lacions, la seva maquinària, la seva tecnologia, totes diferents. Però hi ha una cosa que totes tenen en comú.
una cosa en la que estan d'acord, i és que el més important per a la seva empresa és el talent. El talent, el personal humà que fa avançar la seva empresa i que és un motor del seu negoci. Mireu, m'arriscaria a dir que a tots nosaltres, els pretencs i pretenques, ens agrada el Prat. I diria més, estimem el Prat. I tenim raons per fer-ho. Però no estimem el Prat només pels seus carrers, per passejar, ni les seves places, ni per la seva platja, ni només pels seus espais naturals. El que fa del Prat una ciutat que estimem és la seva gent. El més important de la nostra ciutat són les persones. I al igual que deia abans quan parlava de les empreses, dintre de la ciutadania pretenca hi ha col·lectius que són motor. I vosaltres, emprenedors i emprenedores, sou motors. Sou motors que fan avançar el Prat. Per això us dic, emprenedors pretencs, emprenedores pretenques, vosaltres sou talent del Prat. Moltes gràcies per fer del Prat una ciutat millor. Moltes gràcies per construir el nostre lloc al món. Gràcies. Ara sí, començarem amb l'entrega dels premis i ho farem amb els diplomes. El Prat Emprèn Marta Mayordomo, i en primer lloc volem convidar a l'escenari, que els dirigirà unes paraules, l'alcalde del Prat, el senyor Lluís Mijoler. Gràcies, Rocío, del Prat Comunicació, per moderar aquest acte. Gràcies també al Víctor Coopers per la conferència que acabem d'escoltar. Evidentment ha estat entretinguda, motivadora, dona per la reflexió i probablement sortirem millors persones després d'haver-lo escoltat. Gràcies també a tot l'equip del Centre de Promoció Econòmica que heu treballat de valent per organitzar aquesta nova edició i ja en van 15 dels Premis Prat Emprèn Marta Mayordomo. I moltes gràcies i felicitats a totes aquelles persones que avui ens acompanyeu. Comerciants, empresaris i empresàries, emprenedores i emprenedors. Avui reconeixem i reconeixerem a moltes persones, establiments i empreses que en el darrer any heu pres la iniciativa en projectes en l'àmbit del comerç i el turisme, en l'àmbit de l'economia social i cooperativa i en l'àmbit empresarial, així com els millors plans d'empresa desenvolupats per alumnes del programa de transició al treball. A tots i totes les persones premiades que ara coneixerem, us avanço en nom de la ciutat una felicitació. I faig extensiva aquesta felicitació a aquelles 27 candidatures que s'han presentat i a totes les persones que avui ens acompanyeu. Perquè obtingueu o no obtingueu un premi avui, aquesta tarda, si avui sou aquí, és perquè tots i totes compartiu la mateixa valentia, entusiasme i capacitat d'innovació. Una actitud que fa que cada dia feu una cosa que sembla tan senzilla i resulta tan complicada com aixecar la persiana. I amb aquest gest tan senzill com complicat d'aixecar la persiana, feu ciutat i feu país. I feu ciutat i feu país de la forma que ens agrada fer-ho al Prat, creient i fomentant la innovació, el talent i una economia al servei de la gent. I m'explico. Darrerament he dit sovint que el Prat és una terra de camins i de cruïlles, en sentit literal, però també en sentit figurat. En sentit literal perquè com a delta és una pròpia cruïlla, el riu, el mar i el territori, però també el nostre territori es concentra en una sèrie d'infraestructures que ens converteixen en una de les principals portes d'entrada a l'àrea metropolitana i al país. I això és molt rellevant en termes econòmics i d'ocupació, com bé sabeu les persones que us dediqueu, per exemple, a la logística. Però Prat és també una terra de cruïlla en sentit figurat, perquè el nostre municipi, aquí, es debat, com en pocs altres llocs, quin és el model que volem per projectar la ciutat i el país cap al futur. També quin model econòmic volem. I això és especialment rellevant amb el context actual, marcat, diuen, per la incertesa,
i segur per la transformació. La guerra a Ucraïna ha generat uns efectes econòmics preocupants que no cal que us expliqui, perquè tots i totes vosaltres, per exemple, heu de pagar factures de la llum cada mes als vostres comerços i les vostres empreses. I l'emergència climàtica és evident també aquests dies de març, de calor i de sequera, que ens obliguen a innovar per repensar les nostres formes de treballar, de moure'ns, de produir i de consumir. Doncs bé, en aquest context, aquí, a la nostra ciutat, el Prat, és on ens juguem el futur. O com a ciutat i com a país, hem de decidir quin camí triar. D'una banda, sobre la nostra ciutat, sobre el nostre territori, encara hi ha massa veus que projecten models econòmics antics que no només han causat greus perjudicis ambientals i socials, sinó que han llastrat el desenvolupament econòmic del nostre país. Models basats en l'especulació, que no és que freni, sinó que és l'enemiga diametralment oposada a la innovació. És l'actitud econòmica d'aquell rendista que menysté el progrés amb aquella trista frase que massa sovint hem escoltat en la nostra història, que inventen ells. Aquesta és la frase del país de sol i platja, del país de la bombolla i de les crisis quan aquestes esclaten. Del país que s'omple de carreteres i infraestructures sobredimensionades mentre els trens de Rodalies arriben tard cada matí i el nostre teixit productiu segueix esperant el corredor mediterrani. Del país que adora els venedors de ciment i del seu dinar fàcil i menysté els empresaris que saben com costa mantenir el seu negoci al dia en un món canviant. Del país, en definitiva, que propugna la vella idea d'ampliar aeroports perquè li fa massa mandra mirar què estan fent totes les metròpolis europees per repensar el seu sistema aeri, logístic i de transports i posar-los al dia en un context de realitat d'emergència climàtica. Que inventen ellos? És la frase del país de l'IBEX, els hubs, que és una paraula molt bonica, però que ningú sap ben bé què vol dir. I les grans empreses oligopolístiques que escanyen la gent, però que escanyen també el comerç i les petites i mitjanes empreses. I com deia abans, no cal que us recordi en aquest sentit, per exemple, les factures d'Endesa. Una frase que defineix en definitiva el país que ha perdut massa trens al llarg de la seva història. Hem de decidir si volem seguir aquest model o, en canvi, tenim la valentia que cada dia, que teniu cada dia cadascun i cadascuna de vosaltres quan aixequeu la persiana dels vostres negocis, dels vostres comerços, de les vostres petites i mitjanes empreses. Per això deia abans que amb aquest gest quotidià feu ciutat i feu país, perquè amb aquest gest us rebel·leu dia a dia contra l'indolent que inventen ells. Vosaltres ja heu triat el vostre camí. Vosaltres heu triat emprendre i innovar. I per fer-ho us ha calgut valentia. No és un camí en el qual us posin les coses fàcils. Massa sovint al contrari. Soc advocat i he exercit durant molts anys de la meva vida aquesta professió liberal. Sé ben bé de què parlo. I sé que ara mateix us parlo com a alcalde. Per tant, en nom d'una administració que cada dia es deixa la pell en fer-vos costat, però que, com totes, encara ho pot fer millor, de forma més innovadora i de forma més transparent i àgil. En els darrers anys hem hagut d'innovar en les nostres polítiques públiques per fer-vos costats en temps molt complicats. Penso en el context de la pandèmia, en l'estratègia de reconstrucció social, però també econòmica, que vam desplegar a la ciutat i que va incloure mesures innovadores com la targeta Market Prat per dinamitzar el comerç. I penso també en avenços estructurals que hem fet, com l'oficina d'atenció a l'empresa o l'oficina per dinamitzar els polígons. Però penso també en altres iniciatives que van més enllà de les polítiques estrictament econòmiques que també suposen transformacions importants de la ciutat que han de contribuir a tenir un teixit comercial i empresarial al Prat més competitiu. Com la Constitució d'Energia del Prat, una nova empresa que hem impulsat amb lideratge municipal però de la mà de moltes pime del municipi i que ha de permetre oferir energia més barata a les llars però també als comerços i indústries del municipi. Penso en tot això i penso també que hem de seguir millorant. En sóc molt conscient i us asseguro que no deixarem de treballar perquè així sigui. Vosaltres ja heu triat el camí de la innovació i per poder-lo recórrer cal que les administracions triem aquest camí i exercim el lideratge que ens pertoca. Perquè plegats i plegades fem avançar la nostra ciutat cap al Prat del futur pel camí que volem, el de l'emprenedoria i la innovació.
Gràcies a tots i totes per aixecar cada dia les vostres persianes, per fer així cada dia el Prat un lloc millor. Moltes gràcies. I, mamà, t'estimo. Demanem a l'alcalde que es quedi aquí a l'escenari, si us plau, perquè ara el que farem, gràcies per aquestes paraules, ara sí començarem amb el lliurament de diplomes als millors plans d'empresa elaborats per l'alumnat del programa de transició escola-treball PFI-PTT del Prat, i per això també demanem que pugin a l'escenari el senyor Juan Carlos Moreno, tinent d'alcalde de l'àrea de desenvolupament econòmic, la senyora Pilar Eslava, tinenta d'alcalde d'Educació i Cultura, i també la senyora Marina García, regidora de Comerç i Turisme. El programa PFI-PTT és un programa de formació i d'inserció que s'ubica a l'Institut Illa dels Bànyols i està format per tres especialitats. Una de les activitats de la guia educativa és elaborar un projecte empresarial i participa al concurs El Prat Emprèn. Aquesta activitat es treballa en les competències bàsiques com la comunicativa, lingüística, audiovisual, la d'aprendre a aprendre, l'autonomia, la iniciativa personal i també social i ciutadana. Els objectius principals són potenciar entre el jovent actituds positives envers la cultura emprenedora i també potenciar la creativitat i el treball en equip. Entre les activitats que fan es troba un seminari de creació d'empreses des de l'origen de la idea fins a l'elaboració del pla d'empresa, una sessió de sensibilització en economia social i cooperativa, una tutoria per grups de treball per rebre assessorament en aquest procés, una visita a les empreses cooperatives i finalment la presentació oral dels seus treballs per grups. Aquestes sessions s'imparteixen com una acció de sensibilització per emprendre en el marc del programa EmprenCat, impulsades a més per l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat per la difusió d'aquest model d'economia social i cooperatiu. Comencem, doncs, amb els plans d'empresa guanyadors d'aquesta edició. I comencem per l'especialitat auxiliar d'hoteleria, cuina i serveis de restauració, que enguany s'emporta el projecte The Seventh Art of Food, un restaurant temàtic ambientat en el món del cinema d'Ana Cristina Argueta, Eric Benjamín, Jaime Herrera i Andrea Martínez. Entrega el diploma, en aquest cas, la senyora Marina García. Continuem amb l'especialitat auxiliar de reparació i manteniment de vehicles lleugers, que en aquest cas és pel taller mecànic JDA, un taller de reparació de vehicles i mecànica general de José Morillas, Dani Moreno i Hugo García. Entrega el senyor Juan Carlos Moreno. Thank you.
Seguim amb l'especialitat auxiliar d'operacions aeroportuàries, que és Pardús, un autobús-restaurant que recorre rutes turístiques oferint una experiència gastronòmica de Dirk Lladó i Uriel Pagès. Fa entrega la senyora Pilar Eslava. I acabem aquesta entrega amb l'especialitat auxiliar de fontaneria, climatització i calefacció s'emporta JB de Barber Shop, que és una barbària tradicional de Vicente Fernández i Juan Manuel Reyes. Entrega el diploma al senyor Lluís Mijoler. Enhorabona a totes i a tots. Ara sí començarem amb l'entrega dels Premis al Prat Emprèn Marta Mayordomo 2022. L'Ajuntament del Prat atorga aquests reconeixements a les persones emprenedores de la nostra ciutat que han desenvolupat el seu pla d'empresa amb el suport de l'Oficina d'Atenció a l'Empresa entre el 16 d'octubre del 2021 i el 15 d'octubre de 2022. Tots els premis estan dotats amb 3.000 euros en metàl·lic pels tres guanyadors i tant els premiats com les mencions poden rebre sessions de mentoring per part de CECOT, que és un servei que posa a disposició de les empreses l'àrea de desenvolupament econòmic. A més, també l'empresa Mailboxes ofereix un pack Nova Emprenedoria amb serveis gratuïts i amb descomptes per a les persones guanyadores. En aquesta edició s'han presentat un total de 27 candidatures que repassarem en aquest vídeo. Soc Pedro Rodríguez Blanco, secretari de l'Associació per l'Educació i Formació de Repartidors d'Educació. El nostre objectiu és professionalitzar el sector de logística i repartiment a través de la nostra plataforma educativa RepEducació. Som de Sala Ètica. Nos dedicamos a la impressió digital de camisetes, bolsos i sudaderes. Soc la Sonia Sánchez, dissenyadora gràfica i qui es troba darrere de la marca Bibiastral, on oferim cadenetes per a xumets totalment personalitzades i fabricades de forma personal i on inclouen la temàtica de l'astrologia. Pues yo me llamo Josué, soy de Black Mamba Garage y nos dedicamos a la limpieza integral de vehículos
tanto interior como exterior. Hacemos todo lo que es tratamientos a tapicería de cualquier tipo de vehículo. También hacemos tratamientos de pulido de carrocerías también de cualquier tipo de coche. Hola, soy Yana Vid de Brutal Vid. Queremos empoderar a los colectivos más vulnerables a través de la cultura urbana y el arte mediante talleres, eventos y conciertos. Soy Jessica Cruz, vengo de By Jessica Cruz Estilistas. Los servicios que ofrecemos es de estética y peluquería. Soy Abel, soy propietario de Dolce Burger. Nuestra especialidad son las hamburguesas Smash. Nos podéis encontrar en Avinguda Borja Montserrat 125. Somos un equipo de 5 personas y podéis degustar nuestras hamburguesas a través de las distintas plataformas de delivery. Hola, soy Sara, soy la dueña del Boyero y es una panadería tradicional donde tenemos productos totalmente caseros y sobre todo cuidamos el trato familiar con los clientes. Tenemos puntos fuertes como la barra cordobesa con la exclusividad de venta totalmente de plat, la pastelería, la berlina y las madalenas caseras. Hola, yo soy Alex, ella es Marta y somos de Invernadero Films. El Invernadero Films es un estudio audiovisual local especializado en la grabación de vídeos y en la creación de contenido de dirección de arte. Y siempre desde una perspectiva social, local y feminista. Soc Javier Romera, de la botiga Foto Banyols. Ens dediquem als serveis fotogràfics, des de fotos de DNI, còpies, retoc digital, fotoacabats, regals personalitzats i sobretot bodes i comunions. Soy Abdel, responsable de IMS Instalaciones. Somos una empresa de electricidad y telecomunicaciones y nos dedicamos a hacer, entre otras cosas, videoporteros, antenas y redes en general. Soc el Joan Torres, creador d'Inferno Skate Shop i a la nostra botiga oferim un assessorament personalitzat i venda de productes de qualitat en relacionats amb el tema de l'escriptor, ja siguin taules, eixos, accessoris. Soy Juan Carlos Rodríguez, soy el representante de Instalaciones Prince. Nos dedicamos a todo tipo de instalaciones, instalaciones técnicas en edificios, calderas, calentadores, aires acondicionados y todo tipo de reformas. Hola, soy Juanjo Perramón, soy el fundador de Helping. Helping és una consultora, que jo la defineixo com una consultora d'autor. Ens dediquem sobretot a ajudar les empreses, bàsicament amb l'àrea comercial, amb els tres eixos principals, que són les persones, els processos i la part de digitalització. Soy Guillem de Caroteno. Somos una asociación sin ánimo de lucro con sede en el Prat de Llobregat. Y nuestra misión es conectar el corazón con la cabeza, equipando tus buenas intenciones con el pensamiento racional. En nuestra plataforma web encontrarás las ONGs más efectivas, que generan un mayor impacto por cada euro donado. Todas las entidades son rigurosamente analizadas por evaluadoras independientes y los estudios detallados están disponibles a un clic de distancia. Soy Héctor López, soy fisioterapeuta y osteópata, tengo unos 20 años de experiencia en aquest món y el l'any 2022, al mes d'abril, vaig iniciar aquest nou projecte amb el nom de Kine Fisioterapia y Osteopatía. Soy Ricardo Herrera, propietario de La Central, una tienda de vinos ubicada en el mercado municipal. Somos una tienda con una selección de vinos de pequeños productores locales e internacionales, donde hacemos formaciones, eventos y catas de vinos. Soy Alejandra Burgoa, soy La Maraña. La Maraña es un espacio para y de creadores artesanos. En La Maraña ofrecemos talleres de costura, talleres de macramé, talleres de cerámica y otras técnicas. Y también tenemos venta de artesanía. En La Maraña podéis encontrar muchas marcas artesanas de creadores de proximidad y de aquí del Prat local. Soy el Carlos Ojeda, de Lavacan. Lavacan és un servei de màquines automàtiques per fer el rentat dels nostres animals de companyia. Tots els productes que utilitzem són vegans, pots fer el rentat de manera automàtica i manual i a més oferim dos serveis extra de repel·lent i d'ozonoteràpia. L'ozonoteràpia serveix per a tots els temes cutanis i ajuda a la pell dels nostres peluts. Soy Zaida de Maternar en Calma y es un espacio para dar visibilidad a las madres, es un refugio donde poder compartir inquietudes, resolver dudas, llorar, reír. Ofrecemos herramientas para vivir tu maternidad de una manera consciente y plena y poder tomar decisiones de manera informada a través de unos círculos semanales de embarazo, de posparto y de crianza, donde podrás compartir con otras mujeres que estén viviendo el mismo momento vital que tú. Soy Mauricio Chávez, me dedico a la auditoría de recuperación. Revisamos los acuerdos comerciales de grandes compañías una vez que ellos han cerrado su ejercicio comercial. Hola, soy Raquel Rodrigo Jiménez, CEO de Meraki Agency y bueno, CEO y Juan Palomo porque soy autónomo, lo que como se conoce en el sector freelance.
En este sentido, hago tanto el diseño del evento, organización, que sería todo el tema de contactar proveedores y demás, y la producción. Soy Miguel, fundador de Monkey Studio Haircuts and Shapes. Somos una barbería clásica vintage enfocada en el arreglo masculino. Nuestro eslogan es cultura masculina. Pueden encontrarnos en la aplicación de Booksy y nuestra dirección es Avenida Libertad, 34, local 2. Soy Ferran, acabo de abrir Salón SC, que tenemos barbería y en un futuro estética. Soy Daniel Aena, fundador de Wine and Experience. Es una agencia especializada en viajes de surf y esquí para jóvenes que quieren viajar solos sin su grupo de amigos para conocer a gente nueva. El dia 7 de març d'aquest 2023 es va reunir el jurat, el Centre de Promoció Econòmica, format per representants de diverses entitats i associacions. En concret, Mònica Puyal, de l'Associació El Prat Empresarial, Pol Mena, de Comissions Obreres del Baix Llobregat, Verónica Menéndez, de la Federació de Cooperatives de Treball, Albert Duran, de l'Associació SECOT, Lucía López, del Consell Comarcal del Baix Llobregat i David Pugès, representant del Prat Gran Comerç. Ara sí, per fer el lliurament de premis a les millors iniciatives empresarials d'aquest 2022, demanem que tornin a pujar a l'escenari el senyor Lluís Mijoler, el senyor Juan Carlos Moreno i a la senyora Marina García. Els trofeus, que ara veureu també, han estat fets amb fusta 100% recuperada, de mobles, bigues, palets i retalls en desús per així poder donar-los una segona vida. A més, també s'aprecien les empremtes d'ús primari, garantia d'aportació a la sostenibilitat. L'aplicació metàl·lica és acer inoxidable 504, que és 100% reciclable. Està tallat en fred amb raigs d'aigua, més que és el mètode mecànic de tractament d'acer, que és més amigable també amb el medi ambient. Així doncs, comencem amb aquest lliurament i ho fem amb el Premi a la millor idea o projecte en l'àmbit del comerç o turisme de l'any 2022. La tercera menció especial és per Why Not Experiences, una agència de viatges online especialitzada en activitats esportives. La segona menció especial és per la central del vi situada al Mercat Municipal a la plaça de la Vila. La seva activitat es basa en la venda de vins nacionals i internacionals. I la primera menció especial és
per La Maranya, situat al carrer Ferran Puig, número 40, un creador per creadores i artesanes on es fan tallers. I ara sí, el Premi a la millor idea o projecte empresarial en l'àmbit del comerç o turisme és per el bar-restaurant La Bonita, situat al carrer Centre, número 48, un restaurant on gaudir d'una experiència gastronòmica d'alta qualitat. Muchas gracias. Continuem, en aquest cas, amb el Premi a la millor idea o projecte d'Economia Social i Cooperativa del 2022. La segona menció especial és per l'associació Samarrètica, situada al carrer Riu Llobregat, número 47. La seva activitat es basa en produir i personalitzar samarretes per diferents tipus d'entitats culturals i socials, utilitzant diferents tècniques d'estampació. I la primera menció especial, en aquest cas, és per Maternar en Calma, ubicada al carrer Pau Casals, número 30, i adreçat a dones al voltant de la maternitat. I el Premi a la millor idea o projecte empresarial d'Economia Social i Cooperativa 2022 és per Invernadero Film, situat al carrer de Joan Cirera i Pons, número 14. Thank you.
I acabem amb el Premi a la millor idea o projecte empresarial de l'any 2022. La tercera menció especial és per Pirinès Extreme, empresa online d'esports d'aventura a la natura que actua des de Barcelona i fins als Pirineus, oferint activitats com vies ferrades, barranquisme, travesses, entre d'altres. La segona menció especial és per Gelping SLU, empresa situada al carrer Ferran Puig, número 35, que és una consultoria per a empreses que ofereix serveis propis de consultoria, desenvolupament i integració de projectes i outsourcing de serveis. I la primera menció especial és per Meraki Agency, situat al passeig Ramon Codina, número 71. L'objecte d'aquesta activitat és prestar servei de contractació i coordinació de tot tipus de personal auxiliar pel funcionament d'un esdeveniment. I ara sí, el premi a la millor idea o projecte empresarial de l'any 2022 és per Kine Fisioteràpia i Osteopatia, situat a l'Avinguda Verge de Montserrat, número 13, una consulta de fisioteràpia. Doncs moltes felicitats a totes les persones guanyadores. Fins aquí aquest acte dels Premis al Prat Emprèn Marta Mayordomo 2022. Ara demanem tant a les persones guanyadores, aquelles que han rebut una menció especial, i també a l'alumnat del PFI-PTT que pugin a l'escenari perquè farem unes fotografies conjuntes. A la resta de persones assistents, gràcies per venir. Us convidem ara també a un petit refrigeri. Felicitats, enhorabona i fins l'any vinent.